presentar aquest estudi amb una data que precisament ahir buscava per internet i avui és el Dia Internacional de la Pau de les Nacions, del Personal de Pau de les Nacions Unides, no? Aleshores, el seu secretari pues, general, en el discurs que feia aquest tal dia, com, bueno, per el dia d'avui, apuntava de que hem d'unir les forces per lluitar contra, bueno, a favor dels drets humans i la igualtat de les persones, no? Aleshores, volia començar aquesta exposició fent menció amb aquest dia, aquestes paraules, i una mica que és la base d'inspiració i el que em va motivar pues, a fer aquest estudi, no? Gràcies al Centre d'Estudis i per aquesta oportunitat i espero pues, que sigui interessant i de profit per tots. No? Per passar aquí. Sempre m'agrada incorporar una mica de filosofia en els estudis i en les exposicions que un fa per convidar una mica a la reflexió. No? Aquí tenim la imatge del Jean-Paul Sartre, ara fa poc vaig estar a París i vaig anar al cementiri també per retre-li homenatge. I aleshores, durant els primers anys de la universitat, com que bueno, teníem que estudiar filosofia, doncs bueno, vaig devorar molts dels seus llibres. No? I buscant alguna frase d'aquestes cèlebres que hi ha d'ell, que fan menció, doncs vaig triar aquesta, que s'ajusta a la temàtica que abordem ara, i sobretot per la meva formació també com a pedagoga, doncs, la filosofia de l'assistencialisme doncs, està molt lligada també al paper de l'educació. No? I aleshores, doncs, és una corrent que apunta que l'home doncs, tria la seva moral i aleshores doncs, bueno, l'educació doncs, és un aspecte important, sobretot amb la població que treballa amb els professionals que estem en l'àmbit de justícia juvenil per evitar justament el que el company apuntava doncs, amb la seva exposició. No? Aleshores, és important doncs, bueno, estudiar l'home en lo concret i des del seu jo internament i sobretot doncs, com apunta aquesta frase doncs, per a intentar doncs, que s'aturi doncs, aquest comportament d'odi. No? I és responsabilitat doncs, de tots nosaltres. No? Una mica el guió de la meva exposició doncs, s'anima una mica també al document que me vaig presentar en el seu moment. No? El perquè de la justificació doncs, entrem amb el que seria doncs, el per què un estudi d'aquestes característiques. Doncs, últimament doncs, bueno, hi ha hagut un desplegament a nivell normatiu, com veurem, sense fer assenyalament, però sí tenir-lo que mencionar. I després bueno, recerques que vagin apuntant doncs, bueno, la sensibilització del col·lectiu de professionals que treballem en l'àmbit de menors i en l'àmbit també d'adults i en l'educació en general. No? És un tema que preocupa i que preveiem que tal com van les coses, doncs, potser que tingui un creixement doncs, exponencial. No? Aleshores, la dimensió del problema és un tema interessant. En l'estudi de prevalença, que ja parlarem en les conclusions, és un percentatge baix el que es dona en l'àmbit de menors, però hi ha situacions molt greus i que generen molta victimització amb les persones que ho han patit. No? Aleshores, doncs, penso que això s'ho val, com també doncs, bueno, intentar doncs, que les actuacions que es vagin des de l'àmbit de la justícia juvenil estiguin adreçades tant als infractors com amb les víctimes que ho pateixen. I després, sobretot, tenint en compte que estem en contacte amb les persones més vulnerables i els col·lectius a la societat. No? Aleshores, doncs, penso que això s'ho val, no? Estar sensibilitzat amb aquesta qüestió. És una realitat que ens la trobem, la diferència. No? Vull dir, aquí és el tema escolar, vull dir, sobretot, per això vaig triar aquesta imatge dels llapisos, perquè a les escoles, doncs, darrerament, l'any passat es va presentar un protocol d'actuació d'obligat compliment i orientatiu en com intervenir davant aquest tipus de conflictes. He de dir una esmena d'entrada doncs, que parlo de comportaments motivats. No em compete a mi, com a professional de l'educació i de la psicologia, entrar a valorar si és un delicte d'odi o de discriminació. Per això hi ha els professionals amb aquest encàrrec de poder-ho fer. Però des de la vessant de l'educació sí que és important doncs, tenir en compte a vegades comportaments de menors, de joves, que no s'ajusten a el que és el respecte cap a l'altre. No? I aleshores és una mica, aquesta és la base que ha inspirat el treball i les dades que també recullen. No? Aleshores és una realitat, estem del nostre entorn, és un tema, doncs, com he apuntat, d'actualitat,
sobretot per les persones que ho pateixen, no? Que a vegades, com es pot trobar molt material que es fa en ment aquesta temàtica, els hi costa denunciar-lo, no? Aleshores, especialment en l'àmbit de menors, guanya protagonisme perquè moltes de les situacions que, com ara veurem, es donen en l'entorn proper del noi o la noia i després en l'àmbit escolar, no? O en els voltants d'aquest entorn, no? O en espais on els joves es relacionen amb l'esport, per exemple, o en llocs on van de lleure o d'oci. Tenim molt present l'ús que fan els joves a les xarxes socials, no? Els conceptes claus, la Marta ha apuntat la definició, que molta font d'inspiració d'aquest estudi és a partir del manual Odi i discriminació que es va fer des d'aquest centre d'estudis i que va estar al capdavant del fiscal Miguel Ángel Aguilar, que li agraeixo molt les aportacions que em va fer en aquest document que us presento avui, no? Les condicions personals, que són diferents categoritzacions que es troben en qualsevol àmbit que s'estudi un tipus de comportaments com aquests, doncs són una mica les condicions que me proposava analitzar amb l'estudi que us presento, no? He de dir que algunes, per esmentar algunes en concret, com és la malaltia, religió o creències, o la romanofòbia o antigitanisme, o l'antisemitisme, no vaig trobar cap cas, no? Aleshores ja veurem amb els resultats on es concentren més les condicions personals que s'han analitzat. Les vaig buscar, el que passa és que no vam trobar-les, eh? O sigui que una mica seria això, no? Per situar-nos una mica del que serien els perfils de la víctima, en aquest cas, que ja ho he dit, que ja he apuntat que pateixen molt una situació com aquesta, més que qualsevol, potser, altre tipus de delicte, per la immoral que es pateix, no? Són víctimes que estan seleccionades d'una manera intencional, reben amenaces a la seva pròpia seguretat i al benestar col·lectiu al qual pertanyen, no? I aleshores efectes sobretot amb el dolor emocional psicològic, l'ansietat, la ira, por, intensitat, soledat i els elements supletoris que suposa una acció, una conducta com aquesta que estigui relacionada per motius d'odi i de discriminació, no? Aquest dolor afegit, no? Els danys morals estan presents en totes les víctimes que pateixen un tipus de comportament d'aquests. A vegades està acompanyat d'un dany físic, però el dany moral sempre està present i això costa de cicatritzar. I després, la inestabilitat processal. Identificat, jo apuntava en quatre elements que són, a vegades les persones no ho denuncien o ho fan tard, d'acord? Mesos després que han succeït els fets, hi ha un cert prejudici o desconfiança respecte a l'administració de justícia, de dir què passarà a partir d'aquí, amb les pors que això pot desencadenar. A vegades són víctimes que desapareixen en el decurs del procediment, per això quan més curt millor per poder donar una resposta, i després que a vegades són víctimes que tenen por a les represàlies que poden donar-se a partir d'haver iniciat un procés d'una denúncia amb el jutjat. Hem de pensar que totes aquestes circumstàncies s'agreugen i guanyen protagonisme quan estem parlant d'un col·lectiu vulnerable quan són menors d'edat, que poden haver-hi les condicions que abans he esmentat que encara agreugen més la situació, no? Pel que fa al perfil d'infractor, un bon anàlisi és el que va fer el Ministeri d'Interior d'Espanya l'any 2015. Aquí són unes dades molt generals, però que les he volgut presentar perquè són just una mica els resultats que jo he obtingut també en aquest estudi que us presento. Els nois passen per davant de les noies, són ciutadans amb nacionalitat espanyola. En l'estudi aquest sembla recordar que eren 60 menors d'edat, molt per davant de les noies, però que es doblava aquesta xifra amb la franja d'edat de 18 a 25.
i les tipologies penals als nois són les que aquí s'apunten, no? Les lesions, actes degradants, agressions sexuals, i amb les noies les lesions relacionades directament amb el que era la condició de la ideologia. D'acord? L'abordatge de la conducta està desenvolupat en l'estudi al marc legislatiu i normatiu, tant a nivell internacional, europeu, estatal i autonòmic. Val? És important la sensibilització que abans apuntava pel desplegament normatiu que hi ha hagut respecte a aquest tema. No? Doncs en l'àmbit autonòmic s'ha de destacar la llei de 2014 contra l'homofòbia, que recentment, fa poc es va presentar també aquí en aquest centre d'estudis. No? I després, a nivell educatiu, em sembla interessant, hem parlat abans del protocol d'obligar compliment pels centres d'ensenyament, i després un document d'organització i gestió de centres pel curs 2016-2017, en el qual es feia menció a l'atenció als alumnes en diferents supòsits, no? On inclou un punt especial el que són els infants i adolescents que són transgèneres o intersexuals, no? En els centres educatius, i fan unes indicacions de quines actuacions s'han de seguir al respecte, no? Com deia, és responsabilitat de tots. A partir d'unes bones pràctiques, disposem de recursos i eines a la xarxa que en l'estudi estan ressenyats per poder una mica acudir quan davant ens trobem en una situació com aquesta, i després recerques que aprofundeixen en el que és la temàtica, no?, que estem presentant. Protocols d'actuació, ja us he fet esment un del Departament d'Ensenyament de l'any passat, i després tot el desplegament d'entitats que vetllen pels drets d'aquestes persones. No? Se'n venen al cap sobre el racisme, el moviment contra la intolerància que abans ha apuntat el company, i després les persones sense sostre, la tasca que fa la Fundació Arrels, no? Que la felicito amb aquest acte també. No? I després l'Observatori contra l'Homofòbia, que està al barri de Gràcia, on jo visc, i fan una tasca interessant, i recentment vam fer un estudi justament per analitzar la situació dels joves que estaven en una que tenen un tipus de comportament motivat de discriminació pel fet de tenir una orientació sexual diferent a les altres. No? L'Ajuntament de Barcelona, aquest any passat, 2017, fan un pla pioner contra la islamofòbia, i després creen la xarxa Antirumors, no? Que són recursos que estan a la web, i és interessant poder-los consultar. No? El que és important és que les accions han d'anar encaminades a atendre a l'agressor, però també oferir una experiència a la víctima que l'ajudi a superar aquests estereotips socials i aquestes pors que pot estar experimentant per poder vèncer aquest tipus de comportaments. No? Entrem a el que serien els objectius de l'estudi, que els vaig situar en 5 dimensions, no? Els perfils tant dels agressors o infractors com les víctimes, la dimensió d'identificar les característiques d'aquest comportament d'odi i discriminació, els mitjans emprats per part de l'ofensor o agressor per dur a terme aquesta conducta. El lloc de la comissió dels fets és important ressenyar-ho, perquè així també és una indicació que es fa per part d'organismes europeus com l'OCDE o DIR, que consideren que és molt important el lloc on s'han produït aquests fets, no? I les atribucions causals per les quals es justifica una acció com aquesta, no? Hem donat molt protagonisme a les víctimes, per tant era important analitzar quines són les estratègies d'afrontament que les víctimes es plantegen o a on acudeixen quan pateixen un tipus d'acció com aquesta. No? En l'àmbit en el que es trobem, que és justícia, quina és la resposta de la instància judicial, i fem menció molt directament també a l'activitat que fem els professionals que estem intervenint amb aquests joves en l'àmbit de justícia, des dels equips tècnics i els equips que estan executant les mesures. No? Per tant, lògicament, som professionals que hem d'estar sensibles, en coneixement d'eines, recursos, per a poder abordar d'una manera ajustada amb els seus protagonistes, amb les
amb els menors, amb els joves que protagonitzen accions com aquestes i per altra banda doncs, amb les persones víctimes que ho pateixen i el fet de ser menors, com veurem molts d'ells, és important el ressò i la dimensió que això té també en el propi entorn del jove, directament doncs, amb la família. No? El disseny metodològic, i aquí comença la part, va ser molt feixuc tot això, perquè la idea inicial era que s'anyins a 2 anys, el 2016, el 2017, però clar, no arribàvem a unes dades i eren per poder tenir un cost per poder presentar en la Comitè d'Astúria, amb la qual cosa vaig tenir que anar enrere, val? I enrere, primer 2015 i després 2014. No? Aleshores va quedar així. No? Aleshores, per fer l'estudi de prevalença, vaig assenyalar el que era l'any 2017, des del mes de l'1 de gener al 31 de juliol del 2017, per fer el càlcul d'aquesta prevalença, per tenir quin era, diguem, el percentatge doncs, de representació que teníem en l'àmbit de justícia juvenil de fer aquestes característiques. No? Aleshores, doncs, una mica aquí teniu les variables que es van recollir, que, bueno, que una mica que anaven per anar omplint, tant per poder analitzar doncs, les víctimes com els seus ofensors o agressors. No? Respecte a les víctimes, doncs, es va tenir molt en compte les indicacions que apunta doncs, la directiva, no?, del 2012. I a partir d'aquí doncs, va ser una mica anar construint doncs, aquestes variables, no?, seguint una mica també els punts que he esmentat abans i intentant doncs, aconseguir una diferenciació del que eren aquest assetjament físic i el paper que juguen amb les noves tecnologies, les xarxes socials, internet, en l'àmbit juvenil per crear aquestes ofenses i fer mal a l'altre. No? Les fonts d'informació són fonts secundàries, no es van fer entrevistes, fonts secundàries tant d'infractors com de víctimes, no? A partir dels expedients que ens arriben des de la Fiscalia de Menors, no? On hi ha doncs, les declaracions de les víctimes, les declaracions de testimonis, les actuacions que la víctima emprèn moltes vegades per poder afrontar aquest mal, diguem, moltes vegades doncs, a partir de la denúncia intervenen doncs, els cossos policials orientant, derivant també a actuacions com a entitats com les que he fet abans esment. No? Aleshores vaig treballar amb el que serien les bases de dades que disposa l'administració, per un costat doncs, l'aplicatiu Jovo, de base de dades d'infractors, i per altra banda la base de dades de les oficines d'atenció a la víctima. No? Que ja també es recullen el seguit d'actuacions, per cert, de molta ajuda per aquestes persones que ho pateixen, que fan aquests professionals que estan aquí treballant i després també els professionals d'atenció a la víctima que estan treballant en l'àmbit on jo estic, que és el Servei de Mediació i Assessorament Tècnic. No? L'explotació estadística es va fer a partir de l'SPS 22 i després s'anaven recollint també les ofenses, els insults, els argots que a vegades doncs, l'agressor utilitza per fer mal amb la seva víctima. No? I aleshores doncs, a través d'aquest programa Iramotec es va fer l'anàlisi d'aquest contingut. No? A partir d'explotacions descriptives, alguns creuaments de dades i l'establiment d'aquelles variables de control que hem parlat per determinar doncs, les dimensions d'anàlisi que us he fet esment. No? Els procediments revisats durant aquests anys han estat tots aquests, val? Amb diferents 178 al 2014, així és. En total 816, d'acord? Que hem arribat a el que serien les dades amb les que hem treballat amb aquest anàlisi que us presento. No? Per una banda, els expedients de nois de 14 a 17, que són 151, amb 73 denúncies, amb un nombre d'agressors de 201 i víctimes 89. No? Per què agressors 201 i expedients de nois de 14 a 17? La majoria dels fets, com veurem, són en grup i hi ha un nombre important de menors de 14 que també són denunciats però que la justícia no pot emprendre mesures, diguem, amb la seva actuació. I per altra banda,
seguint una mica el que us he comentat del perfil d'infractors de l'estudi aquest del Ministeri del 2015, la franja de 18 a 24, hi ha un volum important de casos també que estan aquí. No? En total, doncs, estem parlant de 50 casos, de 32 denunciats majors de 18 anys i 18 denunciats de menors de 14, no? Que és la dgaia, molts cops, qui té que afrontar una resposta davant d'aquestes situacions. No? Aleshores, hem parlat també de la documentació que revisava i una mica per poder analitzar aquests perfils. No? Els fets investigats se situen dintre d'aquestes categories. En delicte contra el patrimoni, en principi, ja també per poder senyar una mica, perquè era impossible poder arribar a tot, diguem, quan eren robatoris amb violència de per si, que no hi havia unes lesions o alguna altra contra la integritat moral on poguessin incorre's algunes ofenses a la víctima, doncs ja no entrava. Però sí l'extorsió, perquè moltes vegades l'extorsió sí que és un abús de poder d'una persona o d'un grup vers una altra. No? Bàsicament són aquí, però després ja entrarem amb els resultats amb els delictes doncs en si. No? Per el que seria resultats de la recerca, doncs, majoritàriament són nois i noies doncs, que són autòctons aquí de Catalunya. Com veieu, gairebé el 70%. No? Els estrangers és baix i dintre del col·lectiu d'estrangers, doncs, pel que fa al perfil de la víctima, doncs, el que té el protagonisme, el percentatge més alt, encara que no arriba a 10, és els que són d'ètnia, doncs, els magrebins. No? Majoritàriament les víctimes són nascudes al barcelonès, majoritàriament estem treballant, estem pensant, situant, identificant població de la ciutat de Barcelona. D'acord? Que també lliga una mica amb els estudis que s'han fet sobre la discriminació a nivell estatal. Doncs Barcelona en principi va al capdavant d'altres províncies. Bé, perquè hi ha més sensibilitat, perquè recull més informació, perquè es denuncien més fets, o també perquè potser passa més, no ho sabem, això, no? Vale? I en concret, doncs, bueno, només per dir-vos, doncs el 22,5 són autòctons nascuts a la ciutat de Barcelona. No? Per comarques, la que segueix és el Vallès Occidental, amb una representació més alta de la ciutat de Terrassa, no? On també, doncs, lògicament, Terrassa és una ciutat on hi ha hagut terra d'acollida de moltes cultures, on conviuen moltes ètnies, magrebins, Àfrica negra, que a vegades doncs, generen dificultat en poder abordar aquest tipus de situacions. No? De fet, en l'estudi, en el marc teòric, hi ha també ressenyades algunes entitats d'aquest municipi, d'aquesta comarca, que estan desenvolupant actuacions per poder afrontar aquest tipus de problemàtiques. No? Ens trobem els homes, com he comentat, per davant de les dones, gairebé el doble. Val? I les franges d'edat doncs, es situen doncs, destacant, resulta interessant que gairebé un 16% són menors de 14 anys, vull dir, molt joves, i després el percentatge més alt es situa entre els 14 i els 15 anys. No? Condició personal interessant a tenir en compte és que el 18% presenten una discapacitat, alguns amb una discapacitat molt elevada, molt per davant el que és la discapacitat psíquica front de la física, d'acord? I la majoria doncs, bueno, són víctimes que estan seguint els seus estudis, bé de l'ESO la majoria o bé estudis de grau o estudis de universitat. Hi ha un 22,5% de víctimes doncs, que estan inserides en la seva vida laboral. Pel que fa als infractors, com que hi ha aquesta primera diapositiva que incorpora el que són aquests dos grups, els menors de 14 i els majors de 18 anys. No? En vermell teniu destacat aquelles edats diguem, on hi ha els percentatges superiors. No? Destacant, com hem apuntat, els que són les franges d'edat doncs, els més petits, els de 14 anys, és gairebé el 23%,
i els de 15 anys gairebé el 21, no? Amb noies, el nombre, estem parlant d'un grup reduït de noies, en total 22, que el percentatge més alt es situa amb les franges, amb franges d'edat pues superiors, no? Això perquè seria l'edat i el sexe dels infractors, el creuament d'aquestes dues variables, no? He de dir que dintre de les víctimes, dintre m'he oblidat de comentar, pues bueno, que ja la mai bueno, he comentat que bàsicament són estudiants de l'ESO, però sí que volia fer apuntar pues que hi havia 5 víctimes transsexuals i 10 que estaven pues havien manifestat una condició homosexual, no? Pel que fa als infractors, doncs aquí tenim una mica el resultat. Els percentatges aquí estan calculats sobre aquest marge dels 14-17. No inclouen els menors de 14 i els més grans, per això els percentatges poden variar, no? Que és el que una mica ja havia avançat i era ja l'esperable, no? Ens trobem amb una població majoritàriament autòctona d'aquí de Catalunya. I el percentatge d'estrangers pues és relativament baix, no? Aleshores, amb aquest 22,4 d'estrangers se situen població en països com Marroc, Àsia, Amèrica Central i del Sud, el reste d'Europa, perquè hi ha també alguns infractors que provenen de països de l'est. I aleshores, pues, bueno, pel que fa a la comarca de residència, pues, també residents majoritàriament a lo que és el barcelonès, en concret a la ciutat de Barcelona, amb un 32,5%, i després el Vallès Occidental, no? Seria la comarca que seguiria, amb un 19,2%. No? Aquí els casos amb discapacitat baixen a 3, també per davant, que seria la discapacitat psíquica per damunt de la física, i majoritàriament pues, estudiants de l'ESO, no? Lligat amb una mica el que comentava abans, que eren a l'àmbit escolar, pues, és un aspecte pues, important. Aquí teniu la relació de fets, per davant, amb ordre decreixent, i com veiem, doncs, contra la integritat moral és el delicte estrella, no? Diguérem, volia fer una menció a el que són els danys, perquè hi ha moltes ofenses amb aquests danys. Els danys aquí van referit a pintades en la vivenda d'aquella família, d'aquell nen, amb ofenses per la seva sexualitat, per la seva discapacitat, situacions que penso que es mereixen una atenció també important, no? Perquè es visualitzen en tota una comunitat i la comunitat juga un paper molt important a l'hora de treballar aquest tipus de casos i conflictes, no? Bueno, majoritàriament ens trobem que són nanos que són primaris, i quan són residents sí que volia destacar que quan resideixen ho fan en comportaments de naturalesa violenta, val? Els que repeteixen doncs ho fan en comportaments de tipus violent. 5 minuts, vaig ràpid. En l'estudi era molt important analitzar el temps d'aquest procés judicial des de que es cometen els fets fins que hi ha una resolució judicial de tancament del procés. I es van analitzar aquests 4 temps, no? Des de la primera actuació de la Fiscalia, les intervencions de l'equip tècnic, el contacte de l'entrevista, l'informe i la resolució final, no? Una mica perquè penso que la celeritat és un dels principis que respon a la llei del menor, vull dir, hem de ser àgils amb aquests processos perquè hi hagi un aprenentatge realment educatiu d'aquesta experiència i alhora reparadora per la víctima que pateix aquestes actuacions, no? Justament menció el que seria, perquè penso que és important treballar, tenir present en aquests casos les possibilitats que ens dona una intervenció com la justícia restaurativa. Majoritàriament, com veieu, amb un 60,3% no són casos que no s'ha iniciat.
s'ha iniciat amb un 39,7 i les columnes de la dreta representen una mica la valoració final del procés a partir dels informes tècnics que han elaborat els professionals. No? La valoració positiva respon a mediacions directes amb trobada amb la víctima, indirectes perquè la víctima considera que no vol participar i delega en el professional, i amb activitats educatives. No? Aquests casos amb valoració negativa, clar, lògicament, si un procés de mediació no possibilita la resolució del conflicte per aquesta via judicial, s'inicia un procés judicial amb un informe tècnic. No? I aquest 2,8 són casos que estaven en execució en el moment que es van tancar les dades, que va ser el 31 de juliol del 2017. Aquí una mica teniu els percentatges als informes. El primer respon aquest 9,9 respon a les intervencions en les guàrdies de fiscalia. És un percentatge baix, però són casos greus els que s'han donat. Crec recordar, n'hi havia tres que eren unes agressions amb una persona homosexual, i després amb els indigents, no? Persones sense sostre. Val? La majoria, com veieu, doncs són casos que es fa un informe tècnic per part dels equips tècnics de l'ESMAT, del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic, bé en medi obert, si estan en mesura judicial, o bé en centres a partir de l'internament cautelar o en comportament reincidents. El tancament del procés i els acords judicials està recollit amb aquestes dades aquí d'aquesta taula. I un comentari general, per no entrar en detall, que anem massa temps, doncs, bueno, la majoria, bueno, dels casos, quan és una mesura judicial, responen a mesures en medi obert, en llibertat vigilada i en prestacions en benefici de la comunitat. Em ve al cap un cas amb llibertat vigilada que hi havia una regla de conducta, penso molt interessant, de l'obligatorietat que el jove realitzés una activitat formativa relacionada amb els drets humans, no? Per exemple. Sempre aquest plus afegit, perquè són delictes amb una especificitat pròpia, aleshores penso que cal ajustar una miqueta la intervenció que es pugui fer, tenint en compte que són menors i estan en procés d'aprenentatge. No? Hi ha tres casos que es van absoldre, cinc amonestacions, i després els casos que es va tancar amb un sobreseïment després d'una valoració d'un procés de mediació, doncs és un 16,6%. El sobreseïment per altres motius respon a processos que finalment es demana el sobreseïment, bé perquè no hi ha indicis suficients, perquè el fet ha prescrit, o bé perquè en un cas em recordar és que la víctima va demanar la fiscalia va retirar les actuacions a demanda de la víctima que ho va patir. Vaig ràpid, no? Són fets en grup que genera molta victimització, perquè també es tracta de grups a vegades molt nombrosos. Recordo que hi havia un grup de 14 persones, no? Entre menors i majors d'edat. No? Aleshores, això genera molta victimització, perquè a vegades és una sola víctima la que té que afrontar tota aquesta situació. Més victimització també, tenint en compte que a vegades no és un sol fet, que van arribar fins a 4 fets delictius amb un comportament, no? Lesions, amenaces, contra la integritat moral, vull dir que a vegades és una càrrega de comportaments i d'accions que agreugen aquesta situació de patiment. Més patiment quan majoritàriament, com veiem, és una persona doncs, coneguda de l'entorn del jove, no? Sobretot de l'àmbit escolar, com hem vist, o d'espais de lleure i oci on el jove se sol relacionar amb el seu entorn, no? El tipus de comportament i odi sofert per la víctima, doncs, destaquem doncs, el 27% d'homofòbia, i després seguida del que seria el racisme i la ideologia. No? El sexe i gènere, aquest 9% és baix, però són casos en els que hi ha hagut unes ofenses cap a una dona, però no estan els casos que són de violència de gènere, perquè això es regeixen per un altre patró. Simplement pel fet de ser noia hi ha hagut aquestes ofenses d'una altra persona, d'una altra menor. Sí. Vale. Aquí teniu els tipus d'assetjament de la víctima, diferenciats del paper de les xarxes socials i internet. Aquest núvol d'ofenses que amb major representativitat estan més representats el que són els més freqüents.
i el tipus de patiment que rep la víctima, bàsicament situats en el que seria l'aspecte emocional, no? A l'aspecte emocional i després al nivell conductual, moltes vegades doncs, el que és l'habitació i l'aïllament, que resulta preocupant, perquè moltes vegades s'ha de canviar l'escola o no a l'escola, amb la qual cosa se'l priva de la seva socialització. No? Les atencions que es fan en el moment en què la víctima denuncia i afronta aquest tipus de situacions, a vegades acompanyat pel seu familiar, generalment he de dir que la mare, i després aquí teniu doncs, els temps que passen des de que la víctima presenta aquella denúncia fins que hi ha una atenció per part del professional de l'administració. No? Penso que s'actua amb diligència perquè arriba a un 37,1 fins a 3 mesos i es tracta d'això, no? De que quan abans intervinguem millor. Les conclusions no tinc massa temps, però estan aquí representades, però és una mica el que hem anat comentant. No? Destacar doncs, bueno, que són nois residents a Barcelona, Barcelona ciutat, majoria. Els estrangers destaca el Marroc pel que fa a agressors i per víctimes doncs, Amèrica Central i del Sud. Estudiants, repuntada de víctimes en la franja de 19 a 24 i sobretot les condicions personals que abans havíem comentat, pues, sobretot pues, bueno, tenir present que són la identitat i l'orientació sexual, la discapacitat i el grup ètnic o d'origen. No? No hi ha uns perfils diferenciats, he de dir, per lo que són els indicadors de risc que, amb els que podem treballar habitualment a justícia juvenil, els estils educatius a les famílies, els informes que he revisat són estils educatius autoritatius democràtics, no són, però a vegades hi ha una càrrega social important de dificultats, no? O són nois que presenten un retard acadèmic important, un fracàs en la seva escolarització. I després ressenyar que a vegades són tant agressors com víctimes han patit circumstàncies estressants al llarg de la seva infantesa, no? Dintre del que seria l'àmbit familiar o en l'àmbit escolar. En concret, perquè hi ha molts casos que estan inclosos, si teniu ocasió de llegir la recerca o si us interessa, que han patit situacions d'assetjament escolar, tant els agressors com les víctimes. No? I bueno, aquí teniu doncs, les respecte a les conductes, doncs, el que hem comentat, no? I després el paper protagonista de lo que serien les xarxes socials i internet per perpetrar aquestes ofenses i donar publicitat amb aquestes agressions verbals o accions ofensives cap a la víctima. No? L'actuació en grup, amb la qual s'incrementa l'humiliació i la denigració cap a la persona que pateix aquestes ofenses. Els delictes contra la integritat moral, les lesions i els danys són els que ens poden donar més pistes per a aquest tipus de comportaments. I després al lloc, doncs, bueno, la majoria dels comportaments es produeixen doncs, en l'àmbit a l'escola i després a la via pública amb entorns propers amb la víctima. Una dada d'interès perquè amb la qual cosa doncs, el patiment, la sensació de por i de temoriment de proximitat de l'agressor doncs, està aquí present. No? La por és un sentiment doncs, conservador en l'ésser humà amb estereotips i prejudicis i hem d'intentar doncs, superar aquesta por per estar més oberts i intentar doncs, bueno, estar alertes i vèncer aquest tipus d'accions. No? Respecte a l'afrontament, a l'engranatge de la família, el professional i la comunitat. No? És important a partir doncs, bueno, la sensibilització de la família a donar acompanyament tant a l'agressor com també a la víctima per poder doncs, superar una situació com aquesta. El paper de professionals, doncs, suport psicològic, terapèutic, si és necessari, el temps que faci falta per poder doncs, bueno, ajudar a superar doncs, aquestes adversitats. No? I doncs, bueno, a l'entorn, doncs, la comunitat. És molt important, diguem, perquè moltes vegades la família no canvia de domicili i aquell ofensor està a l'escola, el noi deixa d'anar a l'escola però se'l pot trobar amb el seu club esportiu, com hi ha casos que han passat en l'estudi que les dades que han recollit. No? Respecte a la intervenció de la justícia, d'acord als principis que estableix aquesta jurisdicció, que estan recollits en el primer punt,
i vull destacar especialment el que seria la celeritat, no? Sobretot en l'àmbit de menors. Hem vist que la majoria també de víctimes són menors d'edat, amb la qual cosa, doncs, bueno, quan abans puguem intervenir, doncs millor, no? Els antecedents a vegades de naturalesa violenta en determinats agressors, com hem vist quan són repetidors, i després, doncs, bueno, el seguiment, la majoria dels casos segueixen una atenció des dels companys de Medi Obert amb mesures bàsicament de llibertat vigilada, acompanyament educatiu i suport, val? Que penso jo que haurien d'ajustar-se a un contingut, doncs, específic en aquests determinats casos, si es considera, doncs, necessari, no? I després, doncs, bueno, són fets que generen una responsabilitat civil pels anys oferts, altes a vegades, crec recordar que eren des dels 300 fins als més dels 10.000 euros que han d'afrontar els pares a vegades per les ofenses o les agressions que s'han produït o que ha patit una víctima. Amb la qual cosa, doncs, bueno, tot és important, no? La reparació econòmica també pels danys morals que s'han pogut ocasionar, no? La nostra pràctica professional, doncs, passa, doncs, bueno, insisteixo, doncs, tenim recursos online o entitats en la nostra comunitat que estan treballant sensibilitzades amb aquest tipus de conflictes i d'accions penals, important el que és una atenció personal a la víctima, per intentar ajudar-la a superar aquest patiment, i a la vegada, doncs, el sentiment de ràbia, que és el que més està present quan passa una situació com aquesta, doncs, a vegades, doncs, si no es treballa prou bé, pot generar, doncs, agressivitat cap enfora també, no? És important treballar-ho. I insisteixo en el que serien programes d'atenció específica una mica per la tipus de característica que, com vist, es donen amb aquest tipus de fets. I les propostes, doncs, bueno, aquest és un pas endavant, estem aquí perquè estem sensibilitzats com a professional, com a institucions, i hem de prendre consciència de que és bo, doncs, una mica, doncs, afrontar aquest tipus de situacions. És importantíssim, doncs, implicar les famílies, els agents educatius amb aquestes tasques de prevenció i actuació, sobretot dintre de l'àmbit de la xarxa i de les xarxes socials, en l'espai d'internet, val? Perquè molts d'aquestes ofenses les pot viure la víctima en solitària en la seva habitació o a través del telèfon mòbil, i la formació de professionals per desenvolupar programes, sobretot com hem vist pel patiment que genera amb la víctima, dintre de l'àmbit cognitiu, de l'educació moral i emocional, no? I ja està, desenvolupament de programes específics per infractors i víctimes. I moltes gràcies.